Hola, què tal? Molt bona tarda, com esteu? Nosaltres estem molt bé, aquí estem tots quatre, amb eh, un ambient ja que està augmentant respectes de la psicologia, les actituds, les conductes, en fi, ja, ja estàvem dintre, perquè són persones, sobretot els convidats, que tenen una passió i una gran preparació pel que fan i la plasmen a la perfecció. En principi, a la meva esquerra tinc una gran advocada, una defensora de la dona que té un gabinet d'èxit impressionant, que actualment també està participant en un podcast amb la nostra amiga Olga Ortiz, d'èxit total i absolut, col·laboradora de la Ràdio i Televisió Espanyola, una dona solidària, amb una gran capacitat i amb un historial d'èxits constant. Sandra Burgos, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies Benvinguda. a vosaltres. Encantada, com sempre. Molt amable. I a la meva dreta tinc doncs, ni més ni menys que un gran directiu, un gran formador, Xavi Roca, que cosacs, creador inspirador en relacions humanes i cofundador de Human Leaders, organització compromesa amb el desenvolupament de líders conscients, que ens ho explicarà, Eh, això de conscients, perquè, és clar els líders inconscients, que n'hi ha hagut diversos, eh, per cert, i, i n'hi ha, i n'hi ha, i, I, i cons... els patim. Eh? I conscients de què? Eh? Exacte. Què? Eh? Bueno, que, que és un tema realment complex, que ens hem en... d'escoltar quina és la diferència de la consciència a la inconsciència. I per recolzar i opinar tenim una gran psicòloga d'èxit mundial, una dona que té una capacitat d'estima per, com he dit abans, per sintonitzar el que és la teoria amb la pràctica, preparació universitària de màsters i, a més, d'una gran experiència en diversos països, eh? i sobretot té una actitud positiva. M'encanta perquè afronta tots els temes amb una actitud positiva i alegre. I això és molt important. Perquè jo, la veritat, és que no he anat a cap psicòleg eh, fins ara, potser perquè no he tingut temps, perquè he treballat com un animal i segueixo fent-ho, però gràcies a Déu, perquè tampoc he tingut la necessitat, si no hi hagués anat. Però jo, a l'hora de triar un psicòleg, hagués buscat una persona com ella, una persona positiva, alegre, que sempre dona la solució. Jacqueline Werner, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Jo la vaig veure muchas en un gracias. programa que compartim com a col·laboradors i vaig dir, caramba, com s'explica. I parlava d'un tema, tema tan complicat com és avui en dia i tan greu que crec que no s'havia produït mai, com és el suïcidi. Sí. Eh, Jacqueline? Sí. I... Sabes què? Una cosa molt curiosa, i una pregunta, ja empezam, no? Mm -hmm. Hablando sobre este tema, que sí que hay mucho prejuicio sobre este tema, mm -hmm. pero sabes una cosa que me llamó la atención, es del género. Uh -huh. O sea, en términos de hombres y mujeres, ¿no? uh -huh. ¿qué crees vosotros que cometen más quitar su propia vida? ¿Hombres o mujeres? ¿Perdón? ¿Cuáles son las personas de género, sí. o sea, mujeres o hombres, sí. que cometen más suicidios? Sí, dicen que el otro día leía al respecto y, y decían que parece que la mujer es más propensa, pero que sin embargo se suicida más el hombre. Textualmente lo que leí. No sí. sé si es cierto o no. Efectivamente. Estamos hablando de aproximadamente 70% son hombres ¿Sí? y 30% son mujeres. Quédate, quédate. y ¿Qué explicación encuentras esto? Si bueno, la propensión está en las mujeres. Sí, y eh, una de las explicaciones es que el hombre de alguna manera fue creado dentro de una sociedad que y también por hormonas ¿no? es, es más agresivo, es más agresivo. Entonces algunas características que si una persona cuando llega a este punto de elegir quitar su propia vida, esta necesidad de, de frenar, respirar y poder contener este acto va más por una cuestión hormonal. ¿no? Y la corteza prefrontal, que es la parte del cerebro donde está la razón, Matemáticas, resolución de problemas, tomadas de decisiones, la mujer tiene como un poco más de tiempo de gestión de las emociones que le permite no tomar esta actitud, por ejemplo. ¿no? Hay un otro factor también bastante curioso que pensaba que la depresión era el primer punto, el primer eh, motivo. motivo, mejor dicho, <laughs> eh, que, de, de cometer ¿no? un suicidio. Y no, está en tercero: el primero son las drogas. Entonces también se nota que en el mundo masculino ¿no? uh -huh. hay un permiso, digamos, social, porque aquí incluimos drogas, como también, por ejemplo, el alcohol. El alcohol, claro. <laughs> claro, claro. Vale, hay un permiso, digamos sí. así, de la sociedad. Una normalización. Una normalización. Esos este serían los factores. ¿El segundo? El segundo también tiene a ver con la cuestión de las crisis. Este segundo, si me permite, hay un apartado aquí. Sí. Hay dos colectivos de edad. Uh -huh. Y, y esto está llamando mucho la atención porque esta es novedad. Uh -huh. Por ejemplo, hay un colectivo que es preadolescentes, uh -huh. estamos hablando de personas, de, de niños de 10 años, uh -huh. de 10 hasta los 20, 21, uh -huh. y hay un otro pico que es a partir de los 60, 65 años. Es curioso, ¿Curioso? Uh -huh. porque este, lo, lo segundo que es más uh -huh. de la tercera edad, uh -huh. digamos que sí, que mira un futuro, a lo mejor una depresión. ¿No? Y ya están muchas veces viudo o viuda, ya los hijos ya están fuera de casa. Sí, o sea, sí. aquí hay una cierta, si sí, bien sí. se puede decir, explicación. Sí. Sí. Pero de 10 años de edad, sí. estamos hablando de niños Ajá. y preadolescentes, sí, ¿no? Sí, y muy jóvenes. Y esto también puede ser debido, perdón, Jacqueline, sí, de creo debido a, a, la, a, la, a la problemática que hay de la pareja. Hoy en día eh, se constituyen familias, eh, yo creo que muchas veces sin pensarlo demasiado. Me gustas, eh, me enamoro y nos casamos. Y luego, que ¿cómo eres tú, cómo soy yo y cómo vamos a compartir el proyecto de vida? Que es muy difícil. Sí. Porque es muy difícil compaginar un proyecto de vida con otra persona. No porque sea muy atractiva. Esto dura un tiempo. Dura ¿Eh? eh, Y poco tiempo, es poco tiempo. Y poco tiempo. ¿Y sabes cuál es la duración de, un, de una pasión? sí. sí. ¿Neurocientíficamente sí. hablando? Sí. sí. Máximo 18 meses. Sí, fíjate, lo entiendo como pasión, como pasia, como pasia física, sí, pero uh -huh. como amor auténtico con unos valores y una solidez de compromiso, ¿me explico? Sí. Buscar una persona afín a ti en valores, en compromiso, llegar a pactos que se cumplan, yo creo que esto es fundamental para una pareja. Es muy importante y si no, pues tenemos las cifras de divorcios y separaciones, ¿no? Que van en creixement. Uh, jo estic d'acord amb el que esteu dient i, i sobretot, això m'ho dirà millor la doctora, eh, que jo coneixem més de psicologia no en tinc, però sí que tinc de dret i, i el que veiem, veiem al despatx. No? La gent acostuma a, a mantenir relacions o, per exemple, la gran decisió de tenir fills o filles i realment falta una maduresa Perfecte. i una miqueta valorar aquella situació i què vindrà després, perquè hi ha moltes persones que mantenen un vincle amb una persona es posen en un projecte de vida, comencen a tenir fills, i quan hi arriba doncs, el culmen, que és quan els fills, doncs, lògicament, el dia a costa, és allà quan veuen que els hi ve gran. Dius, home, això potser, aquest pensament l'hauries d'haver fet abans, valorar precisament si aquella persona, doncs, et veus amb aquella persona en un futur, i també valorar si seràs capaç de portar endavant doncs, no només una família, sinó uns fills, perquè no tot és de color de rosa. No? No. Aquesta societat en la que vivim, mm -hmm. que ens mostren que tot hauria de ser de color de rosa, però no, realment no és així, no, és i que, això és la vida, no? Clar, clar, però jo crec que s'hauria de formar les persones i informar per això. Primer, per una relació, un projecte de vida comú, amb el qual hem de parlar de com portarem a cap aquest projecte. M'explico? Treballarem els dos, treballarà un, uh -huh. compartirem tot el que hi hagi a nivell de gastos o no, que aquesta és una altra, veu fer un podcast amb l'Ola? Sí. Fantàstic, <laughs> oi? Eh? Que no. parlàvem precisament d'això, que els, els advocats sempre venen quan hi ha una crisi matrimonial clar, o de parella. Sí, clar, Potser clar. haurien d'anar abans i abans. sentar una miqueta les bases. Exacte. Igual que en els psicòlegs, ah, sí, no? De dir, exacte. bueno, què vol cada persona, i a partir d'aquí a veure si podem fer una unió o ah, no. Efectivament. Treballem els dos, no? Com ho fem a casa? Jo, jo sento persones que es divorcien perquè eh, el marit no ajuda a casa. Unes històries que dic, això sembla un patall de col·legi, et perdona. <laughs> Heu de parlar-ho abans, a dir, escolta, sí. els dos, el 50%, el que toqui, no? I tant, exacte. Jo, una parella, no una parella, una relació entre persones, no l'entenc que no sigui... Un cuit per sí, sí, 50%. Si no, no dura. Si jo abuso de tu, o tu abuses de mi, relació està condemnada al fracàs. Jo penso sí. que falta... Què opines d'això, Xavi, tu que, a més, estàs amb la dinàmica de, de crear empreses i de gestionar emocions? Sí, sobretot el que veig és el sentit del propòsit. Sí. És a dir, en, vivim en una societat uh -huh. que s'ha posat molt el focus en el capital. Uh -huh. És dir, el capitalisme sí. és capital al màxim. Sí. No? I llavors, com que és capital, sí. no? I llavors, eh, amb tot això eh, perdem una mica el nord, el sentit, la direcció, propòsit, per què? O sigui, la nostra vida, per exemple, quan parlàvem de, de la gent gran, que el seu objectiu és cuidar els fills, Cuidar Exacte. els fills no pot ser l'objectiu de la vida. Exacte. És a dir, pot ser... Que, és, que... Perdona, eh, perdona. Vols dir que és un objectiu o que les circumstàncies les porten aquí? Perdona. Uh, eh, no ho sé, però vull dir que quan... Perquè a mi em costa pensar jo, amb la meva mentalitat, que adoro a la meva família, els meus nets i a tots, que el meu objectiu fos cuidar-los. Clar, clar. Els cuidaria si fes falta, però no com a objectiu. Però mai. llavors, que per això, el que estic dient és que Exacte. quan ens trobem en un moment en què els, quan falten els nens perdo el meu sentit vital, no? llavors allà és que no, no he mantingut el meu sentit propi i vital. No? Quina és la direcció ah, que jo bé, vull clar, generar? El teu projecte de vida. Exacte. Exacte. Eh? I llavors que tinc una mica a, a mi m'agrada mirar-ho des del sentit espiritual, no de religió, sinó mm -hmm. d'aquest sentit més eteri sí, de, sí, de, de, sí. de, de, de per què estem aquí. Sí. És Exacte. a dir, que són coses que són molt conceptuals, sí, sí. però en el dia a dia ens donen sentit. I fet, quan hi ha ja estudis que mirem sobre el propòsit, la gent que té un propòsit de vida té una esperança de vida més alta. Mm -hmm. I llavors... Eh, té una esperança de vida perquè realment... Perquè hi ha plena. una il·lusió, no?, suposo. Hi ha una il·lusió. I, i més plena. Exacte. I això, jo, que ja tinc una edat, amb amics i amigues que s'han jubilat, i sobretot els homes, molt més els homes que les dones, que les peguen les... un baixó brutal. Ho porten El, per... sí, els no homes. Eh? Sí. Això ho he comprovat absolutament. Sí. Els homes peguen un baixó brutal. Les dones ho porten molt millor. Eh? Vull dir, no sé vull dir, sí que ho sé, però ja ho sabeu vosaltres, no cal reiterar-ho. Oi, la dona té més recursos de relació, el que deien dels nets, hi ha és eh, més predisposició. Sí. Els homes no. Els homes peguen uns baixons fins al punt que físicament es deixen anar. Això ho he comprovat amb molts homes que eren uns perfectes senyors, eren modèlics en quant a la trajectòria personal. Eh? Llavors, ah. tu que estàs amb això, Xavi, eh, és complexa, perquè hi ha molta frustració pel camí, oi? Hi ha molta desorientació, hi ha molta gent que no té objectius. Jo, per exemple, quan dono alguna conferència o alguna xerrada, em trobo un gent adulta que, a veure, el teu projecte de vida el teu... no el tenen clar. I a mi em costa molt d'entendre que tu surtis de casa teva i no saps on vas. No? Quan anem de vacances, fem un planning, oi? O no, o, o ah, surto amb la motxilla i a veure què passa. Vinga, començo a caminar per la carretera. Que penso que potser el problema és aquesta vida tan ràpida que portem. Potser... Sí, però també, també podem ralentitzar-la, sí, Sandra. No, no, si la culpa és nostra, i tots jo crec que sí. som conscients, no? Però, clar, hem creat una societat que surts de casa, vas a treballar, tornes corrents, prepares el sopar, ajudes els nens... Sí. Llavors, clar, això no et permet fer una feina d'introspecció, no? I pensar, bueno, qui soc jo, què és el que vull fer, un projecte de vida, no? I potser, si caus en aquesta monotonia i caus en aquesta situació, quan precisament marxen els fills de casa, síndrome del, del nido vacío, de nido vacío, o quan et jubiles, realment, clar, passes de 1000 a zero mm -hmm. i dius, i ara què faig amb la meva vida? Clar. Si no has anat treballant un projecte de vida, si no tens una il·lusió al marge de lo que és la vida quotidiana, doncs realment no saps què fer-ne, no, no, perquè no, és, que... Veritat, és una observació. Hi ha una metodologia que se llama Ikigai. que es japonesa. Eh, fabulosa. ¿no? Y exactamente esto, busque un propósito. Mm -hmm. Estoy 100% de acuerdo. Mm -hmm. ¿Eh? Y este propósito mm -hmm. a, de, independe de la edad que tienes. Mm -hmm. Porque si tienes ilusión, mm -hmm. tienes ganas de hacer algún proyecto nuevo, estábamos hablando de esto sí, ¿no? sí, anteriormente, sí. es extremadamente importante. Sí. Eh, con convicción plena, que si tienes salud, ilusión, la no importa. Exacto. Ahora tienes que tener salud, ilusión. Si te falla la salud y la ilusión, la motivación, tienes un problema, ¿no? Jo crec que tenim aquí l'exemple, jo, Josep, de veritat. És que no. ets l'exemple per antonomàcia. O sigui, ets una persona Va, que ja té certa edat, que no tampoc és cru, tant. No diguis que no, és veritat. Veure, Però és veritat, sempre és que... té il·lusió, sempre té ganes de sí, fer coses, és sí, una persona sí, superactiva. Sí, soc sí, sí. innovador, emprenedor, sempre, sempre no m'agrada la rutina, no m'agrada la, la monotonia. I llavors, li deia a la Jacqueline quan veníem, ara estan fent un llibre sobre mi, un altre llibre, i és el discurs que jo exposo als meus alumnes. Si algú té inseguretat complexes, dificultat en l'aprenentatge, si li diuen que no serveix o li han dit, no us preocupeu. A mi m'ho van dir un milió de vegades. Uh -huh. M'explico? Eh? Vaig ser víctima de maltracte d'un entorn determinat, no de la meva família, que era fabulosa i exemplar, i després d'unes circumstàncies determinades, una busca a beber-hi, etc. Bé, bueno, pues, si jo ho he aconseguit, ho puc aconseguir qualsevol, perquè jo no soc un superdotat en res. Simplement soc una persona que es marca un objectiu i pica pedra fins que ho aconsegueix. Aquest és el secret, Aquest pica és el meu pedra problema. i l'actitud. Persiste, i prosigue i consigue. Aquí acabo totes les meves xerrades. Tots podeu, tots teniu un Exacte. potencial. Ara l'heu sí. de descobrir. No us poseu límits, no us poseu condicionants. No sigueu víctimes d'un entorn que ha intentat posar-vos una etiqueta i mediatitzar vos i utilitzar-vos-la. No? Sí, Però Perdó, eres, eh? perdona, eres un líder. No, no, ¿Sí? yo soy un aprendiz de la vida, porque soy estoico y tengo el Ikigai metido aquí. Sí. Si es que está todo ya Pero eso es un escrito. liderazgo, ¿no? Un liderazgo que, que yo llamo por ejemplo, ¿no? No hay mucho que hablar, solo de ver exacto. exacto, actuar. Actuar, Acción. exacto. Acción. Diga, sí, Chavis. que al final la qüestió és que tu tens il·lusió. Sí. I llavors aquesta il·lusió sí. és, moltes vegades l'hem perdut perquè ens hem centrat en fer el que ens han dit que de fer. Sí, és a dir, exacte. es creen camins sí, sí, sí. que estan molt estipulats, sí, sí, no? Sí, sí. I llavors, i quan vas seguint aquest camí, arribes a una certa professionalitat, però que està buida d'alguna sí. cosa bonica. També als 65 anys, una de les coses que dèiem és això, és la falta de feina, no? Llavors, amb, i llavors clar, jo no sóc la meva feina, és a dir, jo disfruto moltíssim treballant, perquè faig coses que m'agraden molt, que són constructives, perquè ajudo, perquè sento, ah. però que jo no sóc la meva feina, jo sóc més gran que la meva feina, ah. no, Home, i tant, i davors tant. I i i aquí és on la gent crec que s'ha desconnectat, no? Mm. Llavors, eh, i i que hi ha varios factors on ens hem desconnectat. Abans parlàvem de les presses, la Sandra parlava sobre les presses. Hi ha un altre factor que també és a les pantalles, els mòbils, oui, que el que fan també és fragmentar-nos l'atenció. Uh -huh. I llavors, els moments lliures els centrem a rebre informació. Uh -huh. Però quanta gent estem creant coses? Uh -huh. Aquest programa és una creació, uh -huh. però dibuixar eh, o una empresa uh -huh. o, o, o una estàtua, un, el que sigui, però, però fer coses, no, no només rebre. Totalment. Uh, jo crec que l'ésser humà té un concepte fonamental que he vist a través del temps, per experiència i visió, és que fugir de la rutina, de la monotonia, de lo fàcil. I això costa, mm. perquè, perquè està... tots, tots, la comoditat, yeah, sí, no, ens tira. I per una altra part, respecte a lo que deia Xavi, jo que des de nen ja vaig crear equips de futbol, el servei militar també, innovador, anava a contracorrent, no hi havia recursos, anava a parlar amb el coronel, va parlar amb el mestre, tal... Sempre he sigut emprenedor i vaig muntar un negoci en una època dolentíssima, tothom em deia, estàs bo, se la fotràs, està. Eh? El que vull dir-te és que quan tu vols fer alguna cosa, saps el que els hi passa als cangrejos? Com se diu cangrejos en català? Els Els crancs, perdó, no em sortia ara. Eh? Diu que els poses en un circuit determinat i quan un vol sortir, els altres no el deixen. M'explico. Quan tu vols fer alguna cosa, tens molta gent al teu entorn que inclús són amics, amigues, i gent que t'estima que et diu no que, no, que això no, que no és el moment, intenta baixar-te. Hem de dir que no ens hem de deixar condicionar, que tenim que tindre fe, confiança. Sí, jo amb això li dic la, la, prova de la fe. És a dir, eh, primer tu creus en alguna cosa, però no ho saps. És a dir, no, no. Perquè, perquè no ho has provat. Hi ha un risc sempre. I llavors ens doncs, comences a fer... Sí. i llavors després, però necessites, la gent et posa en dubte, perquè tu dubtes. Sí. I llavors, però un cop fas, Llavors, després ja ningú discuteix, no? no? Perquè ja ho has sí, fet i llavors ja, ja tu sí, sí, ja tens sí. la teva pròpia sí, sí, seguretat. Sí, sí, és així, és així. Saps què digo ah, jo? Adelante. No? La diferència entre problema i desafío. Mm. No? Quan tens algo que queres crear, que és novedat, que, no? Tens ahí una il·lusió, però ves problemes. Uh, com ho va a aconseguir? Com ho va a agafar? no? Com va aquesta situació, no? O sea, com ho va a aconseguir este objectiu? Però quan Conseguís mirar algo y decir, bueno, sí que es un problema, pero puedo transformar esto en desafío. Entra una otra cosa extremadamente importante llamada motivo para acción, uh -huh. o sea, motivación. Sí. La motivación sí. es esta, esta cosa que tenemos, sí. esta chispa sí. interna, sí. Sí. que nos hace mucha ilusión. Uh -huh. Venir de otro país, poder estar aquí con vosotros, uh -huh. es una ilusión, sí. ¿sabes? Es una chispa, es poder uh -huh. estar aquí y decir, wow, otra cosa que creo que es muy importante es la gratitud mucho mucho mucho, mucho. esto cambia fundamental, la vida fundamental eh, bueno aquí volvemos a lo mismo no lo que decía Marco Aurelio no que el que más el que menos es un referente para todo el mundo aquí ahora disfrutemos del momento mi, mi mayor riqueza lo digo siempre es aquello de decir tener la convicción absoluta de que no es más rico el que más tiene sino el que menos necesita Eso es. Pues gracias a Dios, porque soy creyente, no practicante, pam, pam, ¿eh? yo tengo esta suerte, paseando mi perrita, sobre todo estando con mi mujer, que he tenido la suerte, te lo he comentado antes, que esto sí que es una lotería brutal. ¿no? ¿Eh? O sea, pasear la perrita, la mujer, hacer deporte, eh, estudiar. Eh, aprender de, de, de las personas de las cuales puedes aprender y de las que no puedes aprender, aprender que no debes hacer lo, lo que, que no hacen ellos O sea, siempre aprendemos, ¿no? Perfecto. O sea, no necesito ni Ferraris, ni, ni me gustan. Mm. Perdón. Soy raro, perdón, ¿eh? que hable de mí. Soy raro, pero bueno, hablamos de, de, de una realidad y como, como participante en esta tertulia. Yo no necesito ni Rolex, ni los quiero y que no me los regalen porque los tiro. No los tiro, pero me los vendo. Sí. No, para mí es un insulto. Perdón, me gusta la calidad de vida, uh -huh. pero no la ostentación no, para no la ostentación. nada, en absoluto, todo lo contrario. No sé, ya sé que soy un bicho raro, pero soy así. Y disfruto del momento, con las pequeñas cosas. Ayer lo decía, a ti te lo decía, me lo pasé bomba viendo unas conferencias de Francisco Alcaide y tomando nota en una libreta casi todo lo que decía ya lo he leído pero lo interiorizo y lo disfrute fíjate, coste cero todo el mundo habla de dinero, dinero, dinero no, coste cero, lo puedes pasar muy bien pero tienes que valorarlo y tienes que dar gracias de tener salud de tener paz, de tener una familia o no, y no lo valoramos ¿sabes que me pregunto mucho? Jackie, ¿qué es la felicidad? Yo contesto siempre lo mismo. La felicidad es estar cómodo consigo mismo. Exacto. Con mismo. exacto. Cómodo. Sí, sí. Ni más ni menos. A sí. lo mejor para ti o okay, que es tu comodidad sí, sí, emocional, sí. financiera, sí. física es distinta de la tuya claro, que es distinta. Claro. O sea, ahí vamos a qué, al autoconocimiento. ¿Puedo definirlo ¿Sí? de otra forma para que me digas que no o me lo corrijas. La autorrealización personal creo que es muy importante sea la que sea eh el que le gusta pescar el que le sí. gusta volar ¿eh? aquí aquí hay un, hay un tema cuando decías antes de a mí no me importa el dinero no o sí. sea sí. sí yo necesito dinero eso no Trabajo. Dinero, sí, que és una qualitat de vida, però no per a presumir. Claro, claro, no o sea, que no és el... eh, este és es el, es el o sea, con el dinero puedes comprar tu sí. libre elección de alguna sí, forma. Sí, exacto. És a dir que puedes disponer, claro. ve dic, pots disposar del claro. teu temps i, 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 de... i escollir quins Sense projectes diner vols no estar. Sense diners no pots ser feliç del tot. I llavors ens quan alguns estan escoltant i diu, "No, és que jo no tinc diners, no, és que jo no puc, no és que" el que jo vull posar el focus és que necessitem desenvolupar el nostre valor diferencial. Mhm. Mm és a dir, Perfecte. a on, Perfecte. a on som diferents, a on podem aportar més que la resta. I, i, aix, i tornem una altra vegada a aquesta il·lusió que parlàvem inicialment. Mm -hmm. dir, que aquesta il·lusió hem d'entendre que no és només una cosa vital, sinó que, a més a més, en el sentit laboral, ...de sentit perquè ens porta a desenvolupar una habilitat que es converteix en excepcional perquè tota la gent que està disfrutant al final acaba sent excepcional en el que fa. Exacte, ni més ni menys, efectivament. Sí, jo, clar, això que estàs dient em sembla estupendo, però aquí hauríem de fer un canvi de paradigma. Perquè tu t'ho dius? Cadascú hauríem de buscar en què ens diferenciem, què és el que ens omple, què és el que ens agrada, i a partir d'aquí desenvolupar-ho i aportar-ho a la societat. Perquè què, què, què més maco que tu poder treballar amb el que t'agrada i a sobre sumar a la societat. I tant, i tant. Però clar, si fem revisió dels programes de les escoles, mm -hmm o sigui, és impartir coneixements que els coneixements lògicament ja estan en els llibres, que es poden consultar en canvi no hi ha aquesta búsqueda de, de, del valor individual del que cada persona pot fer, no? perquè totes les matèries van encaminades a, a, a tots els nens en el mateix sentit i en canvi no es busca la diferència jo crec que hauríem de fer no totalment. només un canvi de paradigma a nivell totalment de societat sinó a nivell pedagògic a nivell mm. psicològic, sí. a tots els sí. nivells des perquè de la és una base. pena des de la base, estic totalment d'acord on està l'accés? La natura, sí. gestión de les emocions. Sí. Seria importantíssim. Oi, i una altra cosa també, la gestión financiera. Sí. Saber lidiar Sí. amb el seu propi no? No, no. Tots són factors molt importants i és veritat, aquí hi ha una crisi de valors actualment en la societat actual. Això si no hi ha duta, crec que el que no s'adona que contes que no volbeu, no? Mm. Eh, I després de la covid, encara del covid encara sí, més. Sí, s'ha ha incrementat, s'ha hagut... eh, vist tothom més vulnerable. Avui llegia el diari que bueno, pues, hi ha una associació de persones grans que estaven a la residència que es va donar l'ordre que no es traslladessin de la residència a les clíniques. I hi ha pues, una querella, ho ha desestimat un tribunal i ara tornen a, eh, a obrir el cas. Eh? O sigui, eh, a veure, el Covid ens ha portat eh, bueno, pues, la visió de que hi ha poques coses que s'aguantin, oi? en quant a gestió, no? falta de lògica, falta de preparació per part de les persones que han de gestionar-ho. La prova la teníem, que la televisió es deia que la barbaritat, oi? Segons qui deia una cosa, segons qui una altra, estàvem absolutament perduts. Eh? Jo com... Digues, digues, Xavi, perdó. No, no, um, que jo el que veig és que, que, o sigui, si mirem una variable i, i tenim els objectius de desenvolupament sostenible, no? i llavors que com a objectius podríem estar d'acord, i llavors, malgrat tot, veiem que hi ha un objectiu que sorprenentment sempre es desvia, que és el repartiment dels beneficis. No? Sí. És a dir, i no parlo dels beneficis empresarials de les petites mitjanes empreses, sinó sobretot la gran concentració de les grans empreses, i com cada vegada obtenen més part del benefici. I llavors, quan parlem de, de problemes de sostenibilitat, d'aigua potable, de gent que està emocionalment trencada... Hem, hem de veure que al final estem en una dinàmica on, on es va acumulant tot i llavors, clar, quan cada vegada més gent té menys, també està més tensa, eh, pot consumir, no, no pot consumir ecològic, evidentment, perquè no té diners, eh, no pot tenir en compte si hi ha plàstic o no hi ha plàstic, perquè ha de consumir el més barat possible. I llavors entrem en una dinàmica de no sostenibilitat, però sobretot és un model de, de, de com es reparteix, sobretot, eh, els, els diners i, i els beneficis. aquest és un problema, Xavi, segur que ho saps millor que jo, i la Sandra, la Jacqueline, històric. És un problema històric. Uns quants han dominat a, la resta, i això és i serà. Ara es diu de la intel·ligència artificial, i a mi no em fa por la intel·ligència artificial, em fa pols que la gestionaran. La falta d'intel·ligència i massa egoisme per controlar el món, que és un gran perill. Això ha passat sempre. El problema és que tots els models, en quant a repartiment, han fracassat, o quasi tots, quasi tots. Aquest és el problema, perquè, és clar, l'alternativa al capitalisme doncs era un capitalisme d'estat, que era pitjor encara. Allà no tenies oportunitat, perquè si deies algú, pam, pam, fora, al volat, oi? Llavors, aquest és el problema. Llavors hem de preguntar-nos per què no hi ha un sistema que seria lo raonable, seria lo raonable, per què vols tant? Si no t'ho portaràs reparteix. Clar, jo el que veig és que plantejar a nivell sistema no ho podem fer, perquè no estem a l'escala, no. com a mínim, en aquesta taula. No, eh, no, no precisament. Eh, no. no, i no els deixaran. Eh? I no Clar, no, però no, llavors... Perquè hi ha una trucada aquí i ja no podem fer més programes. Clar, i llavors... mm. Això va així, eh? perdoneu. Sí, sí. Va així. I llavors, el que podem fer i crec que és l'important és què puc fer. No? I llavors, sí. doncs, sobretot és entendre que el sistema i la intel·ligència artificial té molt a veure, ens va desvaloritzar. És a dir, que com les persones són substituïbles per màquines. No? Però això el que ens ha de dir i ens ha de motivar és de dir quin és el meu valor diferencial, la creativitat, la capacitat de crear coses. El món és com és perquè nosaltres consentim en fer-lo així. Nosaltres, O sigui, som les persones el que el fem. Cada sí. dia l'estem fent. Sí, però cada vegada s'educa més a les persones perquè no arribin a aquesta conclusió, i tu ho saps. Al contrari, que tinguin el complex de tontets i de que ells no poden, que són, oi, un simple soldadets i prou. Aquest és el problema, que tots els plans d'estudi, jo com a consultor al Ministeri i la Generalitat ho he pogut comprovar, una cosa és la teoria i l'altra cosa és la pràctica, que és el que deies tu. M'explico? O sigui, no hi ha una formació a la persona, als valors, que tot comença per aquí. Si hi hagués una bona formació en valors, humanitat... Jo sempre resumeixo amb dues paraules. Amor al, amor al pròxim i bondat. Fixa't si és fàcil. Amb això acabem amb tots els problemes, o no? Amb molt, sí. la teoria, sí. Mm -hmm. Jo crec que... Però, perdó, eh, sí. hi eh, ha una cosa. Acabo de llegar de Los Angeles. He estat un mes als Estats Units, no? Sí. Entonces, hi ha un, un xoc cultural. I, el, per exemple, parlant de, de masses, no? de com conduir no? la individualitat, o vivim com Eh, un grande rebaño de, en portugués se dice, sí. rebaño de, de, sí, ovejas. de ovejas, ¿no? Y, y he visto cosas que pienso, jo, El miedo, miedo, rabia y tristeza, que hablo tanto, ¿no? El miedo y la culpa son exactamente, extremadamente fuertes para conducir las personas a esta visión de no pienso, soy un... o un rebaño de oveses, sí. no? Que sí, serés? sí, totalment, eh, ni més ni menys. Eh, crec que va un poc, Xavi, do que estàs parlant tu, en aquest sentit. Ah, qui sóc jo la individualitat, no? Què poto jo, jo aportar en este mundo? Claro, no, claro, sí. I i i llavors un dels paradigmes que em sembla molt interessant és entendre que la por posa una proposta, mm. però no és una realitat. No. Ahí està. I llavors, ehm, um, i que tots tenim po? Claro però però són doncs, que es genera un clima de po, no? I llavors i llavors en aquest clima de por perdem la creativitat, la il·lusió, perdem les ganes, perdem perdem les emocions, perdem Perdem moltes coses, la salut sí. també. Sí. I llavors, la por és limitant, llavors, Era... la por ens limita. I jo crec que hi ha cert interès, no sé, per, per part d'aquí, sí. doncs per limitar-nos, sí, no? Sí, totalment. Tot... Tot... Perquè no surtis del paradigma sistema... no? que hi ha l'establishment. Efectivament. I la por, com diu el Xavi. Bueno, Stalin ho tenia clar, sempre ho deia. Amb la por, hi domines. Clar, I llavors, si hi ha una eina... Que, o sigui, quan parlem de sistema, més que canviar el sistema, canviem nosaltres. Nosaltres. I llavors, jo, en el meu àmbit, i una de les primeres coses que, que, que jo ets de veure és la informació que estic rebent, mm -hmm. què em transmet? És a dir, vamos a morir todos! Eh, L'ecologia, oh, Dios mío! Sí, sí, sí. no? I llavors, això, en el meu dia a dia, em permet ser més creatiu, em ser... potser sí, perquè tinc una idea, tinc un somni, jo què sé, em poso a fer alguna cosa, ¿vale? perfecte. Però em permet, m'empodera, o m'està posant de mal humor de bon matí i baixant-me l'energia, no? Sí, sí, l'energia entès com a ganes i motivació. Sí, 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 totalment. I llavors, des d'aquí, tenim... és on podem fer un canvi, no? De dir, jo assumeixo la responsabilitat del que estic menjant emocionalment mm -hmm. i del que estic donant emocionalment. Però és tan no. complicat, això, perdona, Josep. No, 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 digues, Sandra. Ho veig tan digues. complicat perquè ara ho estaves explicant i estava pensant en les xarxes, no? En internet i en les xarxes socials. O sigui, hi ha una tendència a la radicalització tal sí. que és tremendo. Bueno, però això tampoc és casualitat, eh? No, no, clar. Ja ho saps, eh? Clar, clar, o sigui... Els de els mm... interessa a Rio Revuelto sí, sí. ganància de, de pescadores. de pescadores, vale. que Gantadores. diuen. Que, clar, si fos possible a nivell d'individu, doncs, això que dius, no? que em sembla estupendo, no? de, de, de buscar al final la felicitat, perquè al cap i la fi, si tu ets feliç i procures tenir una vida feliç, doncs els del costat també seran feliços. Ah. Però, clar, hi ha aquest interès en radicalitzar, en polaritzar, en que les parts estiguin enfrontades. En ja, doncs complicat. És molt que... complicat. Jo respecte això que deia Xavi, que a més ell és un exemple com totes les persones de Dones pel Futur, aquesta associació que jo admiro tant, perquè a més estan fent una tasca admirable. Per això cada programa tenim una, una, una persona que representa aquesta associació, Dones pel Futur. Tinc que fer una reflexió, una altra vegada torno al tema que jo he viscut en aquesta època. Això que deies, jo crec que el moment, eh, diguéssim, on va haver-hi un intenció de canviar-ho tot, que no ha resultat en absolut, va ser als anys 60, oi? Eh? Sí, sí, 68. El maig del 68, mm -hmm. França, oi? Mm -hmm. eh? El prohibit o prohibir és el que no vaig entendre mai, això, no? <laughs> Perquè a veure si prohibir, prohibir, això és el caos. Am Miley, eh, amb... <laughs> sí, no, no, no sembla que anem molt bé. Ah, ah, exacte, exacte, no? I, i, I a més jo vaig fer una conferència de l'escola amb la meva filla sobre això i tots feien apologia del maig del 68. Jo vaig dir, no, no ha sigut un moment real. La prova és que la majoria, 20 anys després, són... que són? Ho saps tu? Directius, directius capitalistes, de sí. ciberites del luxe. Llavors, <laughs> per què dic això, eh, Xavi? Dic això perquè és una mica la reflexió de que som nosaltres els que hem de canviar, però potser és l'ésser humà que realment no és capaç de canviar. M'explico? perquè el hippie ara és un iupi, no ara no, fa molts anys, i Danico el Dani en fin, eh? ja, que ho dit, en fi, molts, estan a multinacionals, d'executius, o en estat... És una mica contradictori, no? Sí, sí. sí. Ah, el que passa sí. és que no podem perdre l'esperança. No, mai. Perquè no l'esperança sí. no és en funció del passat. No. És una cosa del futur. El futur. Sí. És a sí, dir, és sí, la... motivació. Total. Exacte, és amb l'energia que, sí. que comencem el dia sí. i amb la que volem crear el futur. Sí, sí. No? Llavors, doncs, per això és tan important entendre, i, i també vull transmetre que no és una cosa conceptual, és a dir, que en el meu entorn de gent que bàsicament impulsa empreses, o que lidera empreses des d'una perspectiva molt més humana, molt més tenint en compte el global, molt més tenint en compte doncs, el bé comú, mm -hmm. doncs això és una barbaritat. El, el, fa poc, el dijous passat, estàvem a una trobada de, de B Corp, que és un conjunt d'empreses, eh, és un segell d'empreses d'empreses que volen ser les millors pel món, d'alguna forma. Mm -hmm. Vull dir que això és real, i ja està aquí. I llavors, que hem d'entendre? El poder i capacitat dels éssers humans de crear idees de crear propostes, és a dir, que per molt que veiem que els plàstics és horrorós o el CO2 és horrorós, que la potencialitat de, amb un sol invent, fer un canvi, canvia. cada cop canvia tot el paradigma, ens hauria, com d'enganxar a una il·lusió en lloc d'una por. Totalment d'acord. Eh? És evident que és així. El que passa és que això, això ah, s'ha sí. de portar a cap. O sigui, està molt bé el concepte, la idea, però és posar hi Jo, persones com vosaltres, del vostre perfil no en conec tantes. I sou coincidents, eh? Tot ara, heu passat una pila. Eh? S'ha de tindre ja una tipologia determinada. Ojalà que aneu sumant i, i, i neu fent. Jo he fet aquesta reflexió perquè he pensat, bueno, en un moment determinat, els ideals i l'il·lusió i tal, i després sigui la comoditat, sigui l'entorn, Siguen las circunstancias, la mayoría de gente acaba lanzando la tuerquía, ¿no? Pero José quiero decir exactamente lo que sí. antes decía sobre el liderazgo, ¿no? Sí. Yo creo que personas como vosotros que son líderes sí. es esta ilusión, se puede contaminar sí. de la misma manera sí. que cómo se puede combatir el por? <laughs> por, ¿no? miedo, ¿no? Exactamente esto, podiendo dar esperanza. Sí, claro. Podiendo... claro mirar a su futuro de una forma más alegre o con más motivación, optimista. optimista. Motivación. Y esto sí necesitamos sí, sí, líderes. Claro, claro, pero yo hace años esto que digo sí. que una sociedad como la actual, actual, eh, que a la gente mayor la aparta y la envía a residencias, no digo que no haya casos que realmente eh, lo necesiten, pero la mayoría. A parten, és la paraula. Mm. Apartar, mm -hmm. es decir, estorbar, no vales para nada, fuera. Venga, te apartan de la familia y de todo. Esto está pasando mucho, y cada vez más. Y mm -hmm. mucha depresión es, es, por es, cuenta de esto. Claro, este. esta sociedad está enferma. Mm -hmm, esta sí. sociedad está enferma, perdón, pero muy enferma porque el día de mañana estarás tú ahí sí. y que esto no es humano no que es tus humano. padres y abuelos se han matado para que tú tengas los estudios, la formación, un bienestar y te han dado todo el amor del mundo. ¿La forma de compensar es esta? Perdón, algo estamos haciendo muy mal. No Inem volve. Perdón, i nem molt bé. Eh, com es diu, perdona. Quan tu deies que el maig del 68 no sí, vam tenir èxit, sí, sí, és a dir, hi va sí, haver un despertar... O, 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 sí, sí eh, Un sí, despertar, una sí, il·lusió sí, que no va tenir èxit, no. també hem de veure en quines circumstàncies estava. És a dir, que tu podies tirar per la teva via individual, tenir èxit econòmic i estar bé. Mm. Avui en dia no. hi ha tants desafiaments sí. socials, ambientals, sí, de tipus, sí. que no és suficient. No, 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 llavors, no. aquesta comoditat no és ni possible. No. I llavors, no. això és un gran avantatge. No, no, ara no hi ha possibilitat. Clar, però llavors això ha de ser un motiu més per, per, per l'esperança i per crear aquest futur. Dir, pues és que ara toca... No, no, perdona, l'il·lusió i l'esperança s'ha de tindre. Jo tinc una pila d'exalumnes i exalumnes, homes i dones, que estan tenint èxit, els hi faig de mentor, tutor i tal, i m'hi entrego un cos i ànima, com si fossin fills. Vull dir que tots hem de fer el possible perquè els altres sumin i vagin bé, de forma solidària i sense interessos. Això és un principi que hauríem de tindre tots. Però el que passa és que dic això, quan hi ha els propis pares i avis, els apartes, m'explico, vol dir la societat, francament, com a l'egoisme que hi ha, de l'especulació en detriment de la qualitat de vida d'altres persones, oi? I això està en el dia a dia. Tots ho veiem, aquest individualisme, aquest egoisme absurd, que al final no suma sinó que resta amb el col·lectiu. És la poca visió, la poca intel·ligència, o la maldat, no ho sé. Fins aquí no arribo. De vegades arribo a un punt que dic que no sé si és una cosa o és l'altra. Que no saps no, en quin no, terreny està. No. Jo crec que la Jacqueline aquí ha donat la clau amb el tema de que falten líders perquè realment els líders que tenim ara mateix tampoc són paradigma de res bo. Res, o sigui, ja no parlem de polítics, i, ho deixarem. I no a nivell nacional sol, per desgràcia, eh? a nivell internacional. A, a, a nivell global, no? Però tenc una bona notícia. ¿Sí? Se poden crear sí, sí. La consciència, dar consciència, sí, sí. no? sí. eh, dar informació i sí. uh, poder fomentar aquestes persones. Però tenim un problema, querida, Jaqueline, perdona que t'interrompa. No, no, eh? no. Tenim un problema. Qual? los medios de comunicación más importantes sobreviven gracias a qué, perdón, subvenciones y publicidad. Y como tú digas algo en contra del que paga, tienes un problema. Entonces la información a la real no es real. Perdón. no es real. No, es real. no es real. Y lo sabéis. Y la contaminación aquí, también. Problema, ¿Cómo nos manipulan, ¿o no? Claro, ah, pero eso también es algo que poco a poco poc, nos en anem donant compte. Sí. Sí. I llavors, que anem veient que hi ha coses que no quadren i llavors eh, això al final és que anem o sigui, quan entrem a treballar i, i, i la majoria ho hem fet entrar a treballar doncs, per una gran empresa, per un no sé què, que, seguint el teu camí eh, allà ens trobem amb una buidor interna de dir, però quin sentit té, no? Però llavors però és, és el camí, no? Perquè no sabem que hi ha un altre camí, però llavors aquesta buidor interna també ens porta pues, eh, a, a això, que, que no té gaire sentit res del que estem fent. No. no. Però... Anem una miqueta... Sí, que no sabem on anem, oi? Eh? Clar. El dia a dia, però no, no tenim clar on te anem. Eh? No. Però aquesta inquietud jo veig com bona. No sé si soc una persona molt optimista, però jo veu que les inquietuds, els miedos, ràbia, tristesa, tot això, ¿no? jo veig que és son... sí. humano. claro, eso sí, O sea, sí. tenemos que saber lidiar con sí, esto. Sí, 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 por supuesto. Yo no sé qué opináis al respecto de, de una idea conclusión que, que he llegado yo y es que, eh, a ver, hubo la guerra civil, la guerra mundial, Europa, Estados Unidos, como estaba Japón. ¿eh? y bueno, todo el mundo venía de, de muy poco. Se tuvo que priorizar el trabajar mucho. Esfuerzo, sacrificio, solo para comer, para sobrevivir, principio. Bueno, en esta mentalidad la gente no tenía tiempo de nada más, sí, sí. ¿verdad? Ni de analizar, ni de pensar, no. ni opciones. O sea, si tú no sabías hacer nada, el pico y la pala, ¿verdad? O sea, no había posibilidad de nada más. Muy bien, afortunadamente se ha creado una sociedad hasta los años 60, el 68, que industrial y económicamente creció mucho. Otra cosa es que no se repartiera bien, estoy de acuerdo totalmente, ¿no? Pero llegado a este punto, llegamos a la época de, de los hippies. Pero creo que durante estos años, los abuelos y padres que hemos o han sufrido han sobreprotegido a las nuevas generaciones, dándosele todo gratis sin pedirles nada a cambio. Cada día es fiesta, no te preocupes, porque es un escándalo de tantas familias que lo vemos en las series que no hacen nada a los hijos. Que solo tienen derechos, no tienen obligaciones, contestan, no respetan, en fin, problemas de todo tipo. Esto es una realidad. Ha habido una sobreprotección de las generaciones gracias al estatus económico que ha hecho mucho daño. Y además, sí. esto no es lo más importante, cree que los hace vulnerables, <laughs> muy vulnerables. Sí, sí, sí. Um, bueno, um... també la la qüestió és que eh, això era com una reflexió que es feia al, fa 2.000 anys, o tres, ara no me'n recordo, però a l'època grega, sí, sí, que també deien sí, que els joves sí, ja no són el que eren. No? Sí, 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 I sempre, llavors... Sempre, hi ha la pujada i la baixada. Sí. dir que... Sempre hi que... ha la comparativa, sí. això és normal. Però sí. jo estic totalment d'acord amb el que deia el Josep, de que realment els hem volgut i per protegir. Sí, sí. I hem fet una joventut, no dic que tota, eh? Sí, ni molt sí. menys, eh? Sí. però estan sí. massa protegits. Sí. Jo segueixo precisament, doncs, no me'n recordo ara el nom, un noi que fa vídeos a Instagram, i una una miqueta de les reaccions dels nois dels 80, dels 90, de l'any 2000 i de 2010. I realment fa riure molt perquè veus les reaccions. No? Hi ha un vídeo, per exemple, que un nano entra i veu que la llum ha marxat. No? I en els anys 90 diu, no te preocupes, mamà, que voy y levanto yo la corriente. I el de l'any 2000, oh, no hay luz. I el del 2010, oh, no tengo internet. O sigui, és una miqueta reflexa el que deies tu, que hem volgut protegir tant a la joventut que és que els hem deixat una mica orfes de sí. tenir les eines sí. per sí. poder reaccionar. Sí. Jo, em sembla que t'ho he explicat a tu, sí. Josep, tinc diversos amics, companys lletrats, i precisament eh, tinc diversos que donen classes a la universitat. I l'altre dia dinava amunt un d'ells, amb el José Antonio, i m'explicava que els pares i les mares, a la facultat, a tercer i a quart de carrera, que ell dona aquesta assignatura, li van a protestar la nota dels seus fills i les seves filles. Sí, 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 I sí, jo li deia, jura-m'ho perquè no em sí, puc creure, sí, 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 perquè jo els meus pares sí. és que no sabien ni sí. on estava no. la facultat de dret. No i li van a protestar la nota o sigui, a partir d'aquí desarrolla la idea com és possible que tu, el teu fill o filla de 20-22 anys vagis al seu professor a protestar-li o sigui, si tu desenvolupes aquesta idea és que a més, el teu fill o la teva filla amb tota la bona intenció no estàs deixant que maduri, no estàs deixant que creixi que s'afronti els problemes perquè al final això sí. és la vida no? Sí, totalment d'acord sí. Mira, hi jo... ha una cosa que m'agrada molt dir que és la frustració La frustración alimenta o qué? La rabia. Uh -huh. Pero ¿qué alimenta la frustración? Las expectativas. Uh -huh. Expectativas altas, expectativas dilatadas. Uh -huh. Pero ¿qué alimenta las expectativas? Los deseos inconscientes. Uh -huh. Entonces, es como una cadena. Uh -huh. Esta cosa de cómo he sacado aquí um, una nota que no, que no, porque yo soy superior o, ¿no? o cualquier cosa así. Eh, yo creo que las expectativas están dilatadas. Por poco se hace muy poco y no, no suficiente. Claro, pero esto esto deriva de lo mismo que está comentando Sandra, que esta sobreprotección ha posibilitado que actualmente el nivel de exigencia académico ha bajado. haya bajado una barbaridad. Y, y esto es preocupante. Y lo que no puede ser es que te pasen el curso, te aprueben las asignaturas, hagas o no hagas, porque Realmente, para los buenos estudiantes eso precisamente es una frustración, claro. porque estudie o no estudie, claro. los demás que vienen claro. detrás, que no hacen nada, claro. van a pasar. Claro, Pero, o sea, claro. no creo que sea la solución precisamente. Pero, no, totalmente de acuerdo. Y de aquí viene que hay una señora política que dijo un día, y la vimos en televisión, que dijo que la meritocracia no era democracia. Ya es el cómo de los comos, ¿no? Sí. Entonces, Tant que boca. nadie se esfuerce ni nadie haga nada. Sí. Para mí, al mí, tema es ahora la, la és a dir, ehm um, veníem d'una època repressiva, no? On de i llavors això ho podem veure com una tendència molt més autoritària, molt més vertical que fa que les coses passin i la gent té poca llibertat, no? Um, però que que pren una una direcció, t'agradi o no t'agradi, però pren una direcció i camina cap allà. Mm -hmm. eh, i llavors ara estem en un cicle que és molt més horitzontal. No, és a dir, eh de llibertat, no? I llavors doncs tots podem Llibertat, perdona. Llibertat molt condicionada. Ah, molt. Molt influïda. Jo, dir, mai he tingut tan poca llibertat com ara. Perdona, eh? Fixa't <laughs> clar, el clar. que et dic, eh? Et... No puc anar a passejar per Barcelona, segons a on, a la nit, tal. Llegeixo cada dia violacions. No, violació, a la nit ni al dia. Ni, eh? dia, ni al dia. Eh? Eh? Cuidado. Clar. Eh, i, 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 I que papà Estado està a sobre, eh? Clar, Cuidado, clar. Cuidado, no t'equivoquis amb alguna cosa d'impostos o alguna cosa que... O sigui, com mai perdona, eh, que et faci l'incís. Sí, sí, estic plenament d'acord amb tu. Llavors, el que parlo, parlo sobretot, parlant dels joves, no? i d'aquesta sensació més de... de, de que sí. ells sensació. Sí. Tenen sensació aquesta agilitat. sensació de llibertat sí. i de que sí. poden sí, escollir. Sí, sí. Això també el que genera, per exemple, i ho veiem les organitzacions, és que la gent jove no vol treballar a qualsevol empresa. No. I llavors, doncs, volen treballar amb alguna cosa que tingui més sentit. Però aquests joves també tenen una cosa que és, que és positiva en aquest aspecte, és a dir, que, que no, volen, no volen fer aquest camí de... de és, és el camí obligat, no? sinó que n'hi ha molts més, i evidentment generalitzar mai és possible, però n'hi ha molts més que volen treballar amb el que tingui sentit. No? I llavors, també afavoreixen que les empreses vulguin anar cap a aquesta direcció. Però aquí tenim un problema, estimat Xavi, i és que tothom... Qualsevol docent et dirà des de la universitat que sigui, escola que sigui, que hi ha una manca de cultura de l'esforç brutal per part dels joves. I per una altra part, quan papà està do, tu t'ho solventa tot, és pan per avui i hambre per a mañana. Mm. Si tu ja et donen un carret de tur perquè t'estiguis tot el dia al bar, oi, eh, prenent birres com diuen ara amb el mòbil, oi, eh, i treballant guanyes 200 euros més, dius, per 200 euros em quedo aquí. I faig una xapuceta i ja està. Nosaltres tenim molts alumnes, exalumnes, perdó, que els oferim feina i diuen no, d'aquí sis mesos, d'aquí no, que se m'acaba l'atur. Això va així. A Alemanya i a Holanda no hi ha atur. Jo atur per suposat, però qui ho necessita de veritat. I si li ofereixen una feina la té que agafar o oh, perd l'atur. Perdó, és que si no estem equivocant a tothom. I a més, els que treballem molt, paguem molts impostos per mantenir persones que podrien treballar i compartir no, i aquest cos. No? no us sembla? Perquè és una realitat, eh? i soc solidari al màxim. Digueu-me ara, per favor, Sandra Burgos, a on et poden localitzar? Perquè després ens truquen i ens pregunten eh? persones que necessiten els teus serveis. Jo estic a Sabadell, el meu despatx és l'Associació d'Advocats, i bueno, si poses a internet Sandra Burgos, advocada, et surt ah, allà tota l'adreça i et surt tot. Sandra Burgos, advocada, allà hi ha tota la informació. Sandra, moltes gràcies. Ens has aportat moltíssim, com sempre. A tu, és un plaer. gran plaer. I Xavi, encantat, eh? Vull dir, molt bé. Has aportat també moltíssim perspectives diferents, molt, molt interessants, molt il·lusionants, que a mi m'agradaria que, que combinessin, t'ho asseguro, m'implico. Eh? Em faig ara mateix col·laborador, bueno, ja ho soc en realitat, de Dones pel Futur. Moltes gràcies i molt d'èxit i endavant. A tu. Jacqueline, gràcies per il·luminar-nos una vegada més i per aportar tant de talent, tant d'ofici i tant de realisme. Eh? Un plaer. plaer. Gràcies. I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues. Ja ho veieu. <coughs> Insuperables. Eh? Una, una doctora en psicologia, un doctor amb conceptes d'emprenedoria, solidaritat, benestar, ecologia, vida sana, diria jo, i una experta amb el tema de dret, defensora de la dona, una guanyadora nata, que ella és molt... Eh, no diguéssim humil, no, és, és natural, senzilla, però que sense dubte mereix elogis d'autèntica guanyadora. Gràcies i fins el proper dilluns, si Déu vol. Adéu-siau.